Si les dones tenen dret a pujar al patíbul i ser executades, també tenen dret a pujar a la tribuna i ser escoltades. Aquesta va ser una de les màximes que la Revolució Francesa va reivindicar, amb per exemple la figura d'Olympe de Gouges, el dret a les dones a ser tractades igual que els homes. Un llarg trajecte de 200 anys que ens ha portat fins a un segle XXI, en el qual el paper de la dona està regulat jurídicament, però encara no prou reconegut. El feminisme, doncs, és el moviment que ens porta cap a aquesta necessitat de reconeixement d'un principi clar d'igualtat. Per tant, avui, a Sant Cugat, Parada i Fonda, parlarem del feminisme. Per parlar de feminisme, ens acompanyen tres dones militants feministes. A la meva esquerra, la Eva Lafuente. Què tal, Francesc? Hola, estàs? Benvinguda. Moltes gràcies per convidar-me. A més, encantat. Benvinguda. L'Alba Gordó, militant feminista. Hola, moltes gràcies. També. Benvinguda. Gràcies. Irana Costas, benvinguda. Hola. La primera pregunta obligada és: s'ha aconseguit tot el que es volia amb el feminisme? Segle XXI, any 2018. O no? Evidentment que no. Perfecte. Què s'ha fet per aconseguir, Alba? Clar, és a dir, el problema amb el feminisme, tal com l'entenc jo, és que és una lluita més de moltes, diguéssim, és com una aresta més de moltes, no? Que és la lluita contra les opressions doncs a col·lectius que fins ara han estat oprimits, no? I aquest és potser el més evident, perquè afecta, ens afecta a tots, però sobretot a la meitat de la població. Llavors, bé, ho hem vist amb sentències darrerament, ho veiem dia a dia amb drets laborals i amb renda, ho veiem amb... Bueno, ho veiem una mica a tots els camps, no? Llavors, jo penso que és una evidència. I encara contínuament té discriminació. Ona, tu què en penses? Cal pues... encara molt per lluitar? Home, sí. Ah, totalment d'acord amb el que ha dit l'Alba, i des del meu punt de vista, jo parlo molt des de l'experiència personal, perquè no tinc una visió com pot tenir l'Eva, que està molt ficada, o ella, no? però des del meu punt de vista personal i una reflexions que he anat fent al llarg d'una sèrie d'experiències vitals, doncs sí, crec que sí, que totalment, que estem anclats en uns models del patriarcat, i després passen coses com, doncs, això, les sentències aquestes dels últims dies, que és escandalós, no? Si entre nosaltres podem pensar, bueno, no, anem avançant, però aquestes coses dius, no, és que no avancem gens, retrocedim molt. Eva, cal molt per avançar encara? I tant, moltíssim. Moviment de llarg recorregut, tal com comenten les meves companyes, l'Alba i la Ona. Realment es tracta d'una lluita pacífica, però transversal i transgènere, que a més implica a tots els sectors de la societat, a tots els àmbits poblacionals, i a homes i a dones. I a més, està ara implicada també en un context on els drets fonamentals estan poc garantits. Per tant, les dones actualment ens trobem més desprotegides que mai. Com comentava l'Ona, hem fet passos enrere, i per tant això implica que l'activisme s'ha de reorganitzar, s'ha de rearmar, i per partir endavant la lluita. Una lluita que jo entenc, per això m'interessa molt, moltíssim, també el que diu l'Ona i el que també diu l'Alba, també des del seu punt de vista personal. L'activisme és personal de cada dona en tots els àmbits de la seva vida. La lluita és diària. O sigui, contínua. Hi ha hagut passos cap enrere ara. I tant, i tant. No? Considereu que hi ha hagut passos cap enrere? Hi ha hagut... Perquè... aquest moviment lineal no ha continuat. Sí, sí. No? Des del meu punt de vista, el patriarcat social s'ha anat cap al sector judicial. Ara trobem un patriarcat judicial. Mm-hmm. Els jutges i les seves sentències violenten els nostres drets fonamentals. Per tant, és gravíssima la situació. I no cal mirar-se-la només des d'una perspectiva jurídica, és que humanament totes les dones ens sentim més desprotegides des de la sentència de la manada, per exemple. Correcte, crea un precedent a l'hora de jutjar el que és abús sexual o el que és violació, en Correcte. Aquest cas. Creieu que hi ha una diferent vara de mesurar l'actuació d'un home a una dona a nivell social? És a dir, que a un home se li pressuposa a una dona a demostrar-ho, i el que un home no és un problema, a una dona sí que es converteix en un problema?
Evidentment, és a dir, el cap i la fi és una lluita de poders, de qui té el poder, i qui té el poder és qui acaba establint, no?, com es mesuren les coses i amb quins paràmetres són les de referència. Llavors, en tant que el poder l'acapara a dia d'avui, l'acaparen els homes, és veritat que són ells, no?, els que han establert fins ara quins són els criteris amb què es pondera tot i amb què es valora tot. Llavors això ho veiem el dia a dia, no?, els petits masclismes, no?, de certs comportaments a nivell efectiu, doncs, com es critiquen en cas masculí o en cas femení, no? Ho veiem amb les sentències, ho veiem absolutament en tots els camps. Llavors, fins que no siguem nosaltres també les que també disposem d'aquest poder en la seva, no?, en proporció en la part de la població que som, no arribarem mai a poder establir doncs aquesta igualtat i sí, i un criteri de mesura que sigui realment igualitari. Clar, situacions en què un home, per exemple, que tingui molts amants és ben vist, una dona que tingui molts amants està mal vist com a mesura de que la dona ha de ser una miqueta més retocada a nivell sexual, per exemple, no? O la sentència de la manada, que genera, doncs, maneres diferents de mesurar el fet de que una persona sigui una dona o un home al moment que es pateixi. És que és molt perillós, no?, que s'inverteixi la càrrega de la prova, no? Exacte. Per una banda, quan actualment hi ha una violació, a més és una violació de 5 persones, que això ja hauria de ser en si mateix un agreujant davant d'una dona. Perquè és un abús de poder absolut, no?, que el pot exercir un home per si sol, però si són 5 homes, imagina. Però és que aquí hi ha dos aspectes, la victimització de l'agressor, en plan, se'l justifica, i l'estigmació de la dona, que se li troben matisos que, segons el jutge, indiquen que realment allò podia ser algo mig consentit, i això és intolerable, absolutament intolerable. Aquest país creieu, doncs, que comença a donar passos cap enrere en el feminisme? És a dir, la societat nostra en la que vivim. En tots els àmbits, no?, pel que sembla, que estem donant passos enrere en tot, i és el que comentaven elles, que ara ens hem de posar en peu ja no només per defensar el feminisme, sinó sembla que per defensar totes les llibertats, llibertat d'expressió, llibertat de tot, i és que ho veiem cada dia per tot arreu, que hem de començar a anar amb compte inclús amb la música que es canta. Vull dir, és que és un punt fins i tot ridícul, no? Vull dir, però és veritat que arribem aquí? Si això era el que m'explicaven els meus pares de quan eren, bueno, molt petits, i podem posar-nos aquí? Bueno, doncs ara tenim aquesta feina de reinvertir l'ordre una altra vegada. Una mica agafant el fil amb el que dèiem de qui genera el relat, de qui té el poder en tots els àmbits, no? Una cosa que ja fa molt temps que ens alerten els estudiosos i les estudioses és que és el paper molt de la pornografia, per exemple, no? A l'hora de crear relat, a l'hora de crear ideari, no?, de com concebem les coses, de com construïm el desig. El desig a dia d'avui, el desig sexual es construeix molt a través de la pornografia. Això és un problema enorme perquè... Cosificació. Clar, llavors, i com es fa aquesta pornografia, quin tipus de pornografia es consumeix, doncs acaba tenint també moltes implicacions. Llavors, comença a ser hora, que ja ho estem fent, que les dones també agafem una mica les regnes i siguem nosaltres també les que construïm altres relats, altres maneres de concebre, doncs, en aquest cas, no?, la sexualitat, l'afectivitat, i a través d'això, doncs, també educar-nos a tots en una societat una mica que ens doni més oportunitats, si més no, a tots, i que ens tingui tots. Si el feminisme va més enllà de donar una posició a la dona, sinó també vol canviar la societat com a concepte, no? Totalment. Vol feminitzar el sistema. Molt bé. Un sistema en el que la dona tingui un paper igual o més preponderant és una societat més benestant per tots els seus membres, no només per les dones, sinó també pels homes. Per tant, és una societat millor. I creieu que l'home ha perdut una miqueta el lloc en aquesta manera de reinterpretar la societat? M'explico. Poden haver-hi homes que se sentin incòmodes pel fet que, clar,
no hi ha una redefinició del seu rol. Correcte. Autèntica. No? Correcte. Hi ha una sensació una miqueta com que el feminisme et vol treure del teu lloc i en canvi no és el discurs feminista. No? Cal una miqueta que els homes s'impliquin en la redefinició del rol dins del feminisme. No? Jo, per mi, una de les feines del feminisme és crear, inventar i esborrar una miqueta tots els, una miqueta no, totalment, tots els patrons, tota aquesta càrrega cultural que tenim tots a sobre i que anem reproduint aquests models que ens fan tan mal i que ens poden arribar a acotar moltíssim en molts àmbits de la vida, esborrar tot això i crear de nou, i crear nous models de tot, de famílies, de relacions, de definir les emocions, tot. I això, per mi, és tant cosa d'homes i dones, i aquí cadascú ja hem de trobar el nostre rol, però molt més enllà del gènere, no? També el feminisme una miqueta jo crec que seria superar el gènere, i ja no estem educant nens, nenes, no, estem educant persones. Ja es definiran com vulguin i quan vulguin. I per mi seria això, transgredir el gènere i tenir llibertat total per reconstruir. Totalment d'acord. El que sí que és cert és que el feminisme va al costat de les noves formes de família. Per tant, ha aportat, per exemple, aquestes maneres diferents de veure la família, no? Fora de la família monoparental típica heterosexual, s'ha aparegut una quantitat de famílies diferents que donen més opcions. Tu, Alba, és física, no? Sí. És una carrera bàsicament d'homes. D'homes. Clar, estudiar una carrera d'homes és molt més complicat que estudiar una carrera que potser hi hagi, doncs, com a dret, que potser hi ha més dones que no pas homes, o com a mínim sí, una certa igualtat. Aquesta és la proporció. De fet, és una cosa que jo al principi doncs, no me n'havia adonat i que a mesura que he anat estudiant doncs, sí que m'adona que això ha tingut una certa implicació, no? També en la meva persona. De fet, jo no he tingut cap professora de física en els meus 4 anys de carrera i fins i tot vaig sortir fora. No tenim mai una professora titular que fos dona. És un entorn molt masculí, llavors les dinàmiques que generen també són molt masculines. I és veritat que no, potser els homes no, potser no s'adonen de la importància de tenir doncs, companyes en espais, no? Perquè bé, generen unes dinàmiques entre dones que sí que són certament diferents de les que es generen espais només masculins, i jo això sí que ho he trobat molt a faltar, però vaja, és una vessant més de la lluita, diguéssim, que la Eva ja deia que era diària. I per què hi ha carreres que tenen tendència a tenir tan poques dones, sobretot les de ciències pures o les més de ciències? Jo no ho sé, jo no ho he estudiat, ja estudies al respecte, però l'exemple paradigmàtic és el de la medicina, no? Que en el seu moment doncs, era una carrera exclusivament masculina i que darrerament doncs, cada vegada hi ha més dones i de fet ara ja són més que majoria, no? Per tant, això ens fa pensar que és una cosa estrictament cultural i que es remet un altre cop al paper que se'ns ha associat a les dones, no? Que se'ns ha determinat, llavors hem de trencar amb tot això des de molt petites. Jo volia fer una aportació a el que acaba de dir l'Alba. A mi em sembla que hi ha dos factors. Per una banda hi ha l'exercici de la professió, si tradicionalment aquest exercici de la professió ha sigut més masculí que femení. Per altra banda també la nova fornada de persones que s'integren en aquesta professió, caldria veure quin tipus d'educació han rebut a casa seva. Clar. I això m'agradaria lligar-ho també amb el que entenc jo que ha de ser els destinataris de l'activisme feminista. És a dir, l'activisme feminista l'exercim doncs, les persones convençudes de que volem aquesta igualtat efectiva de les dones en la societat. No? I aquí entraria que molts homes ens acompanyen en aquesta lluita, perquè es troben còmodes, perquè pensen així i perquè no són persones masclistes. Jo tinc la sort de tenir molts activistes feministes al meu costat que ens acompanyen en aquesta lluita, dels quals n'estic molt orgullosa i sempre presumeixo. No? Per altra banda, hi ha homes que aquest model doncs, no l'accepten. I al mateix temps, entremig segurament hi hauria homes també que no estarien a gust ni en una posició ni en l'altra i que per rols que la seva vida pròpia els hi fa assumir, doncs estarien encara buscant aquest punt. No? Aquesta posició. I per altra banda, m'agradaria tocar un tema probablement una mica polèmic, no? Dintre del que són les dones. Per això deia que ho enllaço amb el que tu deies. És transgènere aquest moviment, va per sobre, el gènere va a les persones, no?
hi ha dones que són feministes, hi ha dones que no s'hi impliquen, no volen entrar, les respectem, només faltaria, però també hi ha dones que col·laboren amb el patriarcat social. Sé que és un tema polèmic, però és cert, i a aquestes persones ens hauríem d'adreçar d'alguna forma en les nostres polítiques i estratègies per convèncer-les de que elles també estan contribuint a que això s'eternitzi, no? I que no ho traiem de la societat perquè elles hi col·laboren. Mm-hmm. De fet, és molt alliberador, perquè clar, com comptaves el tema de la medicina, ha alliberat el fet que les dones hi puguin accedir, però també és alliberador pels homes. Infermeria, destinat sempre per les dones, ara comença a ser ocupat per homes. Claro. Que molts homes poden preferir ser infermers, amb tot el que implica de bo per aquesta profesió, que no pas millor metges. Val? Per tant, és una miqueta, allibera els dos cantons, tant els homes com els dones. El de fet, aquesta és la gràcia del feminisme, que ens allibera tots d'aquest patriarcat que ens oprimeix, evidentment, a nosaltres potser una mica més, però que és evident que ens oprimeix a tots. Llavors, això de venir lligat de noves... Això que has dit, no? Que potser hi ha homes que es troben perduts, no? De dir, ostres, ens trobem doncs, potser apartats. És evident que s'han de generar una nova concepció del que és la masculinitat. Llavors, aquest debat doncs, s'ha de tenir. Hi ha doncs, molts grups d'homes, hi ha molts pensadors que estan treballant al respecte, i que és una evidència, però evidentment és una lluita que hem de fer tots plegats, que segurament hem d'encapçalar nosaltres, però nosaltres com a dones, vull dir, però és evident que us necessitem al costat perquè... Totalment. Vaja, perquè ens implica a tots. Perquè és un moviment cohesionador social que no estereotipa. Sí, no estereotipem ni res, integrem. Per tant, es pot ser home i feminista. Totalment. Sense que això impliqui... A més, és necessari. Una feminització de la teva manera de comportar-te. Sense aquesta implicació no guanyem res. Clar, clar. I en aquesta època en la que tirem enrere de drets fonamentals, tot el camí que tirem enrere feminista el guanya el patriarcat social, l'envaeix. Per tant, la lluita és necessària. S'ha de tirar cap allà. I de fet, la Ona abans ha dit una cosa molt interessant, que ha dit, home, potser... No? Tot aquest procés ens ha de servir per, una mica per anar desfent aquesta binarietat, no? De homes, dones, això és d'homes, això és de dones, no? Intentar... Són persones. No? Tendir cap a exacte. Cap a... Clar. Cap aquí. Sí, alliberar-nos d'aquests rols, no? Que comentava, que ens tenen com molt encasillats, molt esclaus, que ens limiten com a persona, que no podem créixer, i jo, per exemple, sento que en el moment en què m'he alliberat de tot això, és quan puc fer el que vull, el que em ve de gust, amb les errades i els encerts que siguin, però que són meus i no és un pes que jo hagi de carregar a una parella, a un pare o una altra persona, no? És meu, la meva responsabilitat, i això és independent de siguis home, siguis dona, vull dir, tots tenim aquesta responsabilitat social. I el que comentaves tu, Eva, m'agradaria també llançar que deies que hem de convèncer aquest sector de la població que estan entremig, que no són ni feministes ni masclistes explícitament, però que estan ajudant a reproduir el patriarcat, no? Dius, doncs, com ho podem fer? Això és també una gran pregunta, perquè si intentar-los convèncer fent campanya, no? Jo per mi crec que els que estem en la posició de dir, potser sí que em puc definir com a feminista, que la meva vida mateixa sigui un exemple, no? Jo sóc conscient i ho faig extensiu i ho comparteixo i a veure si d'aquesta manera algú s'enganxa, ni que sigui per aquí. Bé, però no es pot fer només això, perquè ho hem vist, hem vist que la reacció, no? Hem vist la vaga del 8 de març aquest any, no? Que hem aconseguit, després de molts anys d'intentant coure aquesta vaga, treure molta gent al carrer, aquest tema s'ha posat a sobre la taula i per tant és important intentar doncs ser conseqüent amb una mateixa i amb un mateix, intentar fer les coses doncs, com un creu, però a més, mobilitzar-se... Combinar tot. Combinar les dues coses. Combinar tot. I llavors també volia dir, perdona, que jo tampoc tinc tan clar això de que hi ha persones, dones feministes, dones que potser no són tant. Jo penso que aquí tots som fills del patriarcat i per tant tots reproduïm rols adquirits i que segurament no ens agradin i segurament sobre els quals no hem pensat prou. I penso que això que és qüestió d'una mica intentar anar sumant a gent, intentar doncs, anar movent cada mes, no? Anar desplaçant una mica com el centre cada cop més cap al feminisme, però això del feminisme acaba sent com una cosa com ideal, que ben bé tampoc
no? Tampoc sabem exactament com és, perquè perquè som filles d'aquest patriarcat encara. Sortim del mateix lloc, clar. També valoro que moltes dones fem activisme feminista o no, simplement ho fem a la nostra lluita diària personal, doncs determinades circumstàncies de la vida ens empoderen més o menys per agafar aquest camí, no? Que després pot ser ideològic i portat al carrer o simplement portat en la vida diària, no? Però bueno, penso que l'empoderament és binari en aquest sentit, no? El pots viure en la teva vida personal i el pots viure d'una forma més estratègica si estàs en un punt social en el que això t'ho permet. Uh-huh. Pues perquè estàs en una associació o et vincules amb una xarxa associativa o política ideològica que et permet fer-ho, i aleshores traspasses tot el que tu has viscut i vius, ho traspasses a un altre nivell, no? Per això penso que és molt integrador, tot plegat, no? I cohesionador, no? Creieu que el feminisme ha superat ja una miqueta el posicionament polític, m'explico, que ja és transversal a tots els partits, o no s'ha arribat encara a aquest punt? No hi ha un mateix discurs? No cal implicar feminisme en discurs polític, sinó que va molt més enllà? És que transcendeix el discurs polític, per mi és transversal socialment. Clar. Però és una opinió, eh? Val. Tu veus que encara falta molt un recorregut, no? És a dir, per mi no té sentit. Per mi és molt buit entendre el feminisme com només que hi hagi dones o totes bandes, diguéssim, d'acord? Això és com ho conceben poder molts partits o moltes persones. Per mi això no és el feminisme. Per mi el feminisme no és, diguéssim, que les dones no hagin de treballar a casa, llavors agafem dones immigrades que treballin per nosaltres. Doncs això no és per mi no és el model de feminisme que hem de lluitar. Per tant, i aquí no hi és tothom, llavors com que no hi és tothom, per mi no és transversal. Evidentment tothom està d'acord que hi ha d'haver dones de tot arreu. Si això és el que entenem per feminisme, sí, més o menys tothom ja està. Però per mi això no és el feminisme. Tot i que ajuda amb la lluita social, no? El que ja comentes és parlar de quotes, no? De les quotes aquestes mixtes de 50% d'homes, 50% de totes. Clar, això no té sentit, la paritat. Perquè si el que volem és realment superar això, anem a veure les capacitats de cadascú, correcte, no? I agafem, doncs, si estem parlant d'uns llocs de feina, doncs agafem només en base a les capacitats, perquè hem de superar totes unes barreres, que és també la de entrevistes, accés al lloc laboral, i aquí ja ens anem trobant nosaltres també sempre obstacles. I els sous més baixos i les condicions laborals més dolentes. De fet, algunes companyies comencen a fer una política de que la recepció del currículum no ha de posar cap tipus de símptoma, de gènere ni d'edat. Per tant, complicat fer un currículum sense que posis l'edat, perquè si que poses els anys en què vas fer les carreres, ja més o menys es pot calcular. Però com a mínim el de gènere s'intenta exposar i no posar fotografia. Que només sigui la formació, exacte, la vàlua i, ja està, i res més. Exacte, per un tema de política d'evitar la discriminació. Sí, també estic d'acord amb això. Que no estic d'acord amb res, vull. No, però està bé. Però per això estàs aquí. És a dir, no hi estic d'acord. Jo sí que sóc bastant ferma defensora del tema de les quotes. A dia d'avui, és a dir, estem d'acord que d'aquí no sé quants anys en unidad, no, això no hi ha de ser. Però com que no partim d'una situació d'igualtat, no es pot exigir que quan tenim 35 anys o els anys que siguin, que llavors anem a veure si som iguals o qui és millor, qui és pitjor, perquè no partim del mateix lloc. Del mateix lloc. Mm-hmm. Llavors, per mi aquest debat és fals, perquè és per aquí sempre penso que sempre hi haurà molts més homes, o serà molt més llarga la lluita. Llavors, a mi sembla que hem agafat consciència i que, per tant, és necessari trencar això d'arrel, i trencar això d'arrel, per exemple, no és... no ho sé gaire, però hi ha moltes... L'altre dia sortia, i ara potser em poso en un jardí, que la comissió que ha de mirar si s'ha de canviar la llei dels temes d'abús sexual i tal, exactament, de definir-ho, el codi... que eren 20 homes, no? Jo estic convençut que aquests 20 homes segur que han fet molts mèrits, però i penso que estem tots d'acord que no pot ser, que per molts mèrits que hagin fet, no pot ser aquest el criteri, perquè si no aconseguim que arribin dones en espais de decisió pels mètodes de la igualtat d'oportunitats, diguéssim, i de la meritocràcia, és evident que no funciona, i per tant, com que no funciona, no és el meu model. En quant al Codi Penal, volia fer un apunt, que ja no és només un tema de com estigui feta la llei, sinó de com s'interpreta, i que realment ho lligo també amb el
patriarcat judicial que estem patint darrerament. Ja no és només la sentència de la manada, no? Sinó que també hi va haver una sentència l'altre dia al jutge, amb un jutjat, Tribunal Superior de Justícia de Saragossa, em sembla que era, que davant d'una violació d'una noia de 17 anys va qualificar que era una agressió sexual, però que a més, com que la noia va dir que l'home anava begut, sense fer-li proves pràcticament ni res que contessin als atestats, van considerar que això era un atenuant, quan qualsevol psicòleg i qualsevol metge sap que l'alcohol no és, és un inhibidor de les emocions, és a dir, els permet envalentonar-se per fer alguna cosa que igual sense l'alcohol no podrien, no? Per tant, hauria de ser prendre un agreujant. Per tant, o ens hem tornat bojos, judicial i jurídicament. Un agreujant com ho és quan condueixes borratxo, clar, que és un agreujant en cas que faci qualsevol tipus d'infecció. Per tant, s'estan invertint els agreujants amb els atenuants, els justificants, amb les estimacions, i arriba un moment que dius, però a veure, el dia que ens passi algo, què tindrem que fer? Uh-huh. Anar allà i demostrar que no ho vam propiciar? Què és això? On hem arribat? No pot ser. Creieu que el patriarcat utilitza sistemàticament el control sexual com a manera de controlar les dones? Per això aquestes dues sentències, és a dir, sempre anem cap al mateix cantó, no? És a dir, el control sexual, no? El control de la llibertat sexual de les dones, uh-huh, a l'hora de buscar la màxima opressió, no? Uh-huh. En aquest cas. I de llargada anar cap al control també de la reproducció. Sí, per això traia una mica el tema aquest de la pornografia abans, perquè ja, és a dir, perquè sí, sempre, es va sovint doncs, a la repressió sexual, a més és que alhora és molt malèvol això, perquè tampoc es posa en qüestió llavors també el desig femení, també exactament, bé, és com que tot cau com sota estudi, no? Com que tot ha d'estar com a molt ben estudiat, no? Mm-hmm. Doncs, però no només es vehicula pel control sexual, sinó evidentment també pel control doncs, de cures, que sempre acaben recaient a dones, etc. Moltes maneres de dominar, no? Moltes estratègies de domini, no? I la sexual és una d'elles. Sí, sí, a més potent. Sí. I és potent. Sí, sí, clar. I és potent. Creieu que els nous sistemes de família ajuden al feminisme? És a dir, trencar una miqueta el concepte de la família nuclear, famílies monoparentals, per exemple, no? Famílies, i també una miqueta maneres de relacionar-se que no siguin sempre les monògames o nuclears, és a dir, es lluita pel feminisme també amb aquest sistema, no? Ona? Jo crec que sí. Jo crec que sí. En el meu cas, jo tinc un fill, soc família monoparental, un fill buscat per mi sola, i per mi això m'ha donat una llibertat brutal. És a dir, la cura va a càrrec meu 100%, no? En aquest sentit sí que estic molt lligada, però m'he alliberat totalment de qualsevol tipus de model que m'encasilli. És a dir, si jo en el moment en què jo vulgui i jo decideixi buscar una relació per posar-li algun nom, buscaré el que jo vulgui, quan jo vulgui i de la manera que jo vulgui. I això amb altres mares que estan en la mateixa situació, perquè són moltes, doncs tenen aquest mateix sentiment, no? I ja des de l'experiència personal, quan parles amb altres mares que estan en un mateix moment vital, no? Doncs, per exemple, l'embaràs, el postpart, que són moments molt difícils, les mares que tenen una parella, el comentari normalment és, ostres, quina enveja. No, en aquesta primera fase, ostres, sí, tens molta feina, però estàs tu sola, decideixes tu, i realment això et dona una llibertat de pensament, no? De dir, bueno, almenys jo ara no he d'estar dedicada a una relació sigui del tipus que sigui. I per mi això és un exemple més d'aquests que et comentava, dir, bueno, doncs... cada persona decideix i té el pes de la responsabilitat en si. Va rebre moltes pressions externes el fet de decidir ser mare soltera en aquest sentit? O sigui, en el meu cas no, perquè tinc un ambient, ja sigui familiar, pels amics, i el que jo m'he forjat, doncs que he rebut només que suport. Però sí que conec altra gent que sí que han rebut més pressions o que no s'han sentit tan acompanyades, que és més difícil. Sí.
més completat. Jo penso que, evidentment, tot el que ajudi a trencar totes les formes d'opressió ajuden al feminisme, no? Per tant, tot el moviment LGTBI doncs, també ajuda al feminisme, tot el moviment doncs, de dignificació i d'alliberació també de les persones migrants i de lluita dels seus drets, és a dir, tot això, tot el que vagi una mica en aquesta idea del republicanisme, no? Que tot homo sapiens és persona i amb tota la dignitat i tota la força que això implica, tot el que vagi en aquesta direcció doncs, ajuda al feminisme, això. Ajuda a tota la societat. De fet, al segle XIX, totes les feministes sempre van acabar convertint-se en abolicionistes contra l'esclavatge, en partidàries de les llibertats socials, és a dir, sempre ha anat junt el feminisme amb altres tipus d'alliberaments. Empoderament social. Exacte, de fet, les primeres feministes apareixen quan es donen compte que hi ha una opressió, en aquest cas contra els esclaus, i al mateix temps ja es donen conscients de la seva pròpia opressió. Per tant, van juntes o respecte als obrers i per tant van juntes amb aquest tipus d'alliberament. Lligant-ho amb el que comentaves amb la ONA i tal, dels nous models de família i tal, jo concretament soc divorciada i quan vaig passar de la zona de comoditat, que suposa doncs, una família convencional de pare, mare i dos fills, clar, aquesta situació de prendre la decisió de saltar a la piscina i afrontar tots els reptes tu sola d'una forma complicada, amb molts problemes de tipus, doncs no sé, econòmics, jurídics, el que sigui, i socials, doncs això a mi em va empoderar moltíssim. Per tant, sí que està dit molt directament, o sigui, que els nous models de família alimenten i entronquen amb la base per tirar endavant i també perquè el feminisme s'actualitzi. El feminisme no pot estar com a moviment social, de lluita social pacífica, no pot estar fora del que és la realitat social d'avui en dia i familiar de la persona. I si sorgeixen nous inputs, el feminisme s'ha de posar les piles. I el nou input ara és falta de drets fonamentals, sobretot. I al feminisme ens hem de posar les piles per poder cobrir això. Creieu que les noves generacions tenen imbuït el feminisme o veritablement encara falta molt per el recorregut? Em refereixo gent de 15, 20 anys, no és com s'hauríem d'esperar que haguessin hagut de ser fa un temps? És a dir, no m'ha arribat encara a aquesta fase idíl·lica, no van creixent amb aquest concepte en l'ADN, encara, no? Tots els estudis ens indiquen que anem enrere, tots els estudis ens indiquen que cada vegada, és a dir, que s'entén cada vegada més, no? Entre els joves, doncs, que hi hagi relacions de poder en el si de la parella, en el sentit de dominació, de control. I jo hi torno, jo sé, sembla que sigui un mantra meu, però a mi em sembla que això està vinculat, molt vinculat amb la concepció de la sexualitat i com es construeix aquesta sexualitat i que els nois avui en dia, doncs, tot just amb 10, 11 anys, segons sembla, comencen a consumir pornografia mainstream. I llavors acaben reproduint els patrons que troben amb aquesta pornografia. Llavors a mi em sembla que és estrictament necessari que com a societat posem el focus aquí, que ataquem aquest problema, que entrem a les escoles, que proposem alternatives amb altres tipus de pornografia, diguem l'Erika Lust, que tothom ja avui en dia més o menys coneix i tota la feina que està fent, i a través d'això construir nous models en què la gent jove es pugui veure emmirallada i a partir d'aquí, doncs... Sí, perquè és una cosa que dius, Alba, la pornografia no ha canviat en dècades. El rol és exactament el mateix. No sé si ha canviat, sí. Es va bé cada vegada més agressiva. Més agressiva, però refereixo, però... Més assequible. Sí, però el rol aquest, la posició que té l'home en la pornografia i la que tenen les dones en la pornografia continua sent el mateix, és a dir, no s'afegeixen coses. De fet, hi havia una... No, potser fa més temps, no?, que el feminisme, doncs, estava molt en contra de la pornografia i potser últimament ens estem adonant, no?, que, escolta, també ens pot agradar, però també ens pot agradar a les dones, també pot ser una cosa que sigui alliberadora per nosaltres també, perquè també tampoc m'agradaria a mi caure amb la idea aquesta de la dona reprimida. Per tant, intentant lligar les dues coses, és a dir, ens alliberem, però alhora intentem construir el desig, perquè el desig finalment es construeix, és a dir, volem el que veiem que tenen els altres o que fan els altres, per tant,
si som capaços de tenir incidència aquí, serem capaços de canviar. I respecte als homes, què creieu que els hi falta als homes com a concepte per poder acceptar el feminisme sense que impliqui un atac cap a la seva masculinitat? M'explico, els homes estan perduts, no? És a dir, he tingut aquí algun cop algun grup que parlen de grups de dones i tal, i en canvi hi ha molts pocs grups d'homes, no? Hi ha una certa tendència a evitar el contacte entre homes, a fer uns estereotips molt clars del que has de fer com a home, i hi ha una miqueta, no homes en contra del feminisme, sinó homes perduts dins del concepte del feminisme, no? Mm-hmm. Què creieu que és el que caldria dir-los i per què? És el debat de les noves masculinitats, exacte. No? Que sobre el qual les administracions públiques estan fent ara mateix moltes jornades de formació amb l'Institut Català de les Dones i el Departament de Justícia, perquè per donar eines i instruments per trobar, de totes maneres, per moltes eines i instruments que es busquin i s'ofereixin, crec que el debat és, la lluita és bastant interna de vosaltres també, no? Mm-hmm. Crec que és un camí que heu de recórrer, no? Mm-hmm. Amb els instruments que siguin, però entenc que... Que això que nosaltres, quan es correspon una miqueta a buscar-nos al nostre interior com encaixar, sí, no? Sí. Jo penso que potser sí. Fins ara no els havíeu sentit gaire cridats pel feminisme. Exacte. I que exacte. Ara us... No? I que ja, últimament, els darrers mesos, una mica, també marcant una mica l'inici aquesta vegada del 8 de març, veus una mica... Molta gent ha pres consciència, no? Tothom més o menys havia dit, sí, el feminisme tal... Però ningú, o potser pocs homes, s'havien sentit com cridats, com si això fos una lluita que també és seva. Llavors jo penso que és necessari és que... això, que se la sentin pròpia i que siguin conscients que poden fer molt, perquè de fet, molts rols es reprodueixen entre homes, no? Ja hi ha grups de WhatsApp, no? Que, jo vaig tenir accés la primera vegada al tenir parella, perquè n'era molt... N'era totalment desconeixedora, però on es passen unes fotografies, uns conceptes... Llavors, amb grups exclusivament masculins, jo penso que és on hi ha la superfeina per fer, i aquí nosaltres no ho podem fer, llavors n'estem aliats. Els homes... Penso que l'heu de fer vosaltres. Exacte, és que... Digues, digues. Perdona, tornem on estàvem abans, no? De tot el pes aquest dels rols que nosaltres tenim assumit per aquesta herència cultural tan bèstia, doncs és que al final és el mateix per als homes i per les dones. Nosaltres ens hem d'alliberar, diguéssim, per poder fer el que realment vulguem, però és que vosaltres també, els homes també s'han d'alliberar per aconseguir sortir d'aquest encaixonament i de dir, escolta, jo no he de complir aquestes expectatives, jo puc ser el que vulgui. I aquí és un tema molt important, és a dir, el fet que si l'home és conscient que el feminisme allibera de molts rols que tampoc no vol... No vol, exacte. No, a vegades... Me'n sentir incòmode. Exacte, que la teva parella com guanyi més que tu, doncs perfecte, no? Doncs no hi ha cap problema. Exacte, no hi ha cap problema, sí, no ha de ser una cosa que t'hagi sentit inferior. I llavors hi ha una cosa que em sembla fins i tot més important, que és que tot el que no es facin els homes, és a dir, tota la lluita que no facin ells, vol dir que ells seran còmplices de tota la problemàtica. Per tant, aquí penso que és molt important prendre consciència d'això, no? És a dir, que amb això del cuéntalo hi ha hagut tot d'articles i d'homes que han sortit i han dit, escolta, jo me'n recordo aquell dia que uns amics van fer no sé què i jo no vaig dir res per por doncs, del que dirien, o aquell... Llavors això, trencar amb això és estrictament necessari. Mm-hmm. I convertir-se directament en actors i no en espectadors. I a part de l'estigmatització que ells puguin sentir, de com ho puguin interioritzar, doncs concebir el feminisme com una lluita pacífica, però no contra els homes, sinó amb els homes, amb els homes, per poder aconseguir un model social més benestant i millor per tots. O sigui, el feminisme com a concepte general, que el que fa és canviar tota la societat amb un nou model de societat. No patriarcal. Exacte, no patriarcal i que tingui... Que no sabem com li direm encara. Exacte, que com... I ja veurem com evoluciona. No hem arribat, com deies tu, Alba, i no sabem com acabarà, perquè no és un canvi radical. No és només alliberament de dones, sinó va molt més enllà. És una reestructura de la manera de... I l'educació que se rep a les cases és fonamental. Jo tinc un fill i una filla i tinc feina amb els dos. La meva filla és portera, és futbolista, està empoderada com a nena, però perquè li surt de dins. Jo intento que ella vegi que res se li pot resistir com a dona ni com a persona. Si ella decideix fer alguna cosa, ho ha de fer. I jo penso que ho ha de fer així. I amb el meu fill també tinc feina, perquè el meu fill ha d'aprendre també a respectar
a les dones, a respectar-nos a nosaltres. Per tant, l'educació integral que fem les mares i els pares és fonamental, a part de les escoles. Mm-hmm. Per tant, és un tema que ja veieu que toca tots els estrats socials i totes les vessants d'una societat. Per això és transversal. Jo aquí la transversalitat, quan comentàvem abans de si era àmbit polític només o partidista, jo entenc que ho abarca tot, tot. I les estratègies estan a tots llocs, les eines també. Molt bé. I no esperar que sigui només l'educació escolar la que doni l'educació, que els pares i mares també han de donar sempre. Totalment, sí, sí. És, molt bé. La responsabilitat és fonamental, no? No només la consciència d'un mateix, sinó la responsabilitat de dir és que estic, el que jo faig ho reproduiran, tingui fills o no tingui fills, en tots els àmbits que jo toqui són exemples que estic donant. I dir fins aquí arribes, però a partir d'aquí ni un mil·límetre més. Totalment. El saber dir no, i no és no, no és sí o vale, no, és no. Exacte. Vale? I que quan tu dius no és no, realment l'altre s'ho prengui com un no, i no vagi doblegant a veure quan serà un sí. Doble educació. Aprendre a dir no i aprendre a acceptar el no. Correcte. I respectar el no en aquest sentit. Pot ser difícil les dues coses, eh? Cert. I anar una miqueta cap al camí que tu deies al començament de deixar d'haver-hi homes i dones i passar a ser només persones. Mm-hmm. Llavors això farà que el moviment de gènere doncs, sigui més senzill i en l'evitació d'aquests rols que etiqueten sistemàticament i que ha sigut potser el gran triomf del patriarcat. L'etiquetatge. Molt bé. Escolteu-me, acabem al final del programa. El tema dona per més i vindrem més vegades a comentar, però jo crec que he fet una pinzellada molt bona de quina és l'actualitat del feminisme, que és molt no més... No com l'entenem. Exacte, no com l'entenem, exacte. Que va molt més enllà de les típiques reivindicacions que s'han vist als anys 60 del segle passat i que ha superat moltes coses i que ha vingut per quedar-se i per canviar el món. Molt bé. Doncs escolteu-me, Ona, Alba, Eva, moltes gràcies moltes per la vostra visió i gràcies. Endavant amb la lluita, per suposat. Clar que sí. Moltes gràcies. I a tots vostès, com veuen, el feminisme, com dèiem, ha vingut per quedar-se. No només per alliberar les dones, cosa que fa 200 anys que porta fent, sinó també per alliberar-nos a tots, homes inclosos, de molts rols i moltes etiquetes que han fet que a vegades arribem a un sistema social que no funciona. El feminisme canviarà el món i canviarà moltes maneres de veure les coses. I ens toca a tots, les dones per suposat, però també als homes, intentar entendre aquests canvis i col·laborar. Perquè si no col·labores, ets còmplice de que continuïn els mateixos problemes i els mateixos errors. Moltes gràcies i us espero en una propera edició de Sant Cugat per a la Difonda.